Soc l'Anna Mar, la propietària de Nausicaa Còmics, una llibreria especialitzada en còmic, novel·la gràfica i que també dona cabuda als fanzines i formats autoeditats. La Sagrada Família antigament tenien fins fa un parell d'anys la llibreria Còsmic, que era especialitzada i de fet estava molt arrelada aquí al barri. Agraeixo que hi hagi hagut aquesta cultura perquè molta d'aquesta gent estava com orfa de llibreria de còmics, llavors venen cap aquí i m'agraeixen molt que hagi obert un negoci d'aquest tipus més cultural. S'està generant com un petit circuit artístic que em sembla molt interessant. Hi ha un estudi que es diu Bufet Lliure, també aquí a prop, d'il·lustradores, i també hi ha un altre estudi que es diu Suave, que també fa exposicions i fires de fanzins de tant en tant. Hi ha també una escola de còmic que es diu Femart, que està aquí a 3 carrers. Crec que respecte d'altres grans superfícies que hi ha potser de còmic a Barcelona, el que puc aportar jo com a llibretera és aquesta recomanació personal i aquest tracte més directe que a mi m'agrada molt. Ens podries recomanar alguna cosa? Sí, us recomanaré 3 còmics. Un és aquest d'aquí, que és el que dona el nom a la llibreria, que és Nausicaa de la Vall del Vent, que és el còmic barra pel·lícula de Miyazaki, que representa molts valors que a mi em semblen importants. I llavors us volia recomanar també aquest d'aquí, que és de Jordi Lafebre, Malgrat tot. És una història d'amor molt xula que succeeix en ordre invers. Llavors la parella al principi és gran i llavors a mesura que va passant el temps els anem coneixent de més joves fins al moment en què es van conèixer. És molt especial, és molt bonic. Ja per últim, el de la secció infantil, us volia ensenyar Nico i els dinos, que és un còmic infantil d'Òscar Julve, molt divertit, en el qual hi ha un noi i el seu amic dinosaure que tenen diverses aventures i molt accessible per nens de 7 anys que estan començant a aprendre a llegir. La nostra idea és que la Nausicaa no només sigui una llibreria, sinó que hi hagi una programació cultural i que pugui haver-hi tallers infantils, tallers per part d'il·lustradors, contacontes. M'agradaria poder aportar també aquest granet a la vida cultural del barri.